Marc Ferrer. Marc Ferrer pel canal de YouTube. El cabrón té les cames llargues. I corre més que jo. Mira, tenen una taula de pintures, no deixen la roba aquí. Marc Ferrer, clapers. Ah, m'estàs gravant. És la primera entrevista al meu canal. Quina valoració fas del... Molt bé, molt bé. El Jordi s'ha portat molt bé a la muntanya, ha pujat com un autèntic Kilian Jornet. No, parla de tu, com t'has sentit? Ah, jo bé, bé. Tinc el genoll una mica cascat, però coses de l'edat. I tu què tal? Bici o córrer? A mi tot m'agrada una miqueta. No, t'has de decidir. Bici. No, m'agrada tot. Una mica de bici. A mi m'agrada tot. Sí. Fins aquí l'entrevista amb Marc Ferrer. Homeopatia, sí o no? Sempre.